suïcidi, no sabem res. El suïcidi a Catalunya és la segona causa de mort entre els joves d'entre 15 i 29 anys, dada que s'ha accentuat després de 2 anys de pandèmia. A la Biblioteca Mar de Vilalba s'ha organitzat una xerrada de prevenció del suïcidi en els joves, enfocada sobretot en com han de tractar la situació els pares i les mares dels adolescents. La xerrada ha estat dinamitzada per Yoko Elias i ha comptat amb les intervencions de Carles i Alba Jiménez. Destaca la figura de Francisco Villar, que és un psicòleg clínic i ha estat al capdavant de la xerrada. Des de fa anys coordina el programa d'atenció a la conducta suïcida del menor a l'Hospital Sant Joan de Déu. Una realitat que ha estat amagat durant molt de temps i que ara estem en un moment molt complicat perquè estan empitjorant les dades i la situació, i llavors jo crec que és una cosa que no és una cosa post-pandèmia, és una cosa que ja tenien en deute pre-pandèmia i ens hi tenien que posar. Jo crec que ara ja sí que és innegable que ens hem de posar a fer alguna cosa. Nosaltres en principi volem arribar als joves però a través dels adults, perquè una miqueta nosaltres som els que donem l'escenari de tot i a l'evolució som nosaltres que diuen cada vegada que no ens escolten però sí que ens miren. Llavors és molt important que nosaltres generem el context de desenvolupament més apropiat, més adient per ells. A més, Francisco Villar ha escrit un llibre titulat Morir antes del suïcidi, on no tracta sobre la mort de la qual no en sap res, sinó que s'enfoca sobre la vida. I el llibre al final és una miqueta això, és anar sobre la vida, orientar l'adult a com acompanyar l'adolescent amb els diferents trasbassos que es pot trobar amb la vida, amb l'àmbit de la família, amb l'àmbit dels amics, amb l'àmbit de les relacions sentimentals, amb l'àmbit de l'escola, d'internet, llavors cadascú en un àmbit, què, de què pateixen i com es poden arribar a solucions. L'acte ha finalitzat amb una ronda de preguntes anònimes que els assistents de la xerrada han fet per resoldre possibles dubtes al voltant d'aquesta qüestió. Bé, m'impacta molt i em copsa molt és que jo no aconsegueixo posar diferència entre jo i la gent.